Bueno, són 3 punts molt importants. Primer partit a casa, sempre va bé començar bé i la veritat és que és un resultat abultat i contents, no?, pels 3 punts aconseguits i pel joc i pels gols. El partit s'ha ficat bé de cara amb 3-0 i bueno, és lo normal, aquest equip pues, baixes una mica d'intensitat, l'equip està bé, agafa confiança i bueno, tinc la sort de fer tants gols. No? Nosaltres ja et dic, els rivals ens és indiferent, nosaltres anem a la nostra lliga no, a fer el partit a partit i el rival és indiferent. Buena, buena. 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 Buena, buena.